Primer de tot, disculpar l'absència del secretari sectorial, en Manco Aldaró, i també del director general, el José María Montero, perquè tenien altres deures inexcusables i no han pogut venir a fer aquesta cloenda. També continuar agraint al centre d'estudis, a tots els equips de recerca i a totes les persones que treballeu o col·laboreu d'alguna manera a les presons. De la jornada d'avui m'agradaria destacar que he anat prenent notes i una mica seguint la línia que ha fet servir el Jordi, les coincidències, no?, de tots plegats, de totes les recerques i la gent que ha contribuït aportant la seva visió. Les coincidències sobretot estan amb el diagnòstic. Tots tenim molt clar el diagnòstic de la situació quin és, coneixem molt bé la realitat a la que ens referim, no? I també coincidim amb que hi ha algunes dificultats diferencials de la població de dones que cal abordar de manera també diferencial, no? S'ha parlat de que hi ha diversitat de la trajectòria delictiva, que hi ha una marcada història de victimització prèvia, que hi ha aspectes de salut mental diferencials a abordar, especialment diagnòstics d'ansietat, de depressió i molt vinculats a la separació de les famílies. I també s'ha parlat de que és especialment significatiu el procés de desistiment delictiu amb les dones, precisament per aquesta especial vinculació i el rol de cuidadores que tenen, aquesta vinculació amb la família, que són el principal motor del desistiment delictiu. Els penitenciaris rebem amb curiositat totes les propostes de millora que ens suggereixen, no? El que passa és que també som molt conscients i patim, igual que la gent que col·laboreu amb la tasca a les presons, som molt conscients dels recursos existents que tenim, que ens condicionen moltíssim la nostra tasca, no? Jo he tingut el goig de poder presentar la futura presó de dones. Això és un fet excepcional i, de moment, és una fantasia que esperem que es materialitzi. Però una oportunitat així és extraordinària. La quotidianitat i la realitat dia a dia dels recursos de què disposem és la que és. I jo penso que val la pena posar en valor que Déu-n'hi-do el que es fa amb allò que tenim, amb els recursos que tenim, no? I també destacar aquesta actitud motivada i oberta a aprendre que tenim els penitenciaris, aprendre dels que col·laboreu amb nosaltres, de les universitats, del centre d'estudis, i d'incorporar això perquè suposi una millora en les nostres pràctiques de treball, que jo crec que hem millorat al llarg dels anys, gràcies a això, a totes aquestes aportacions. També voldria aprofitar per reivindicar el model cognitiu-conductual de treball. És cert que ha de ser complementat amb altres paradigmes de treball, no? Però el model cognitiu-conductual és el que històricament té una més gran trajectòria, que és avalada amb dades empíriques de reducció de reincidència, perquè incideix d'una manera eficaç amb els factors criminògens que porten a la gent a presó. I segurament és complementari amb d'altres metodologies, perquè no només treballem la reincidència o la reducció de la mateixa, sinó que també hem de treballar qüestions com són el benestar personal i d'altres que es poden complementar amb tècniques que avui he explicat, experiencials, vivencials, artístiques. Llavors, les tres recerques que avui s'han presentat ens ajuden a conformar aquest cos de coneixements que ens empeny cap a la millora. Voldria recordar que ja es van presentar tres recerques, una dins el macroprojecte de gènere i execució penal, una de primera de delinqüència, una altra de maternitat i una altra d'estrangeres. Les avui que s'han presentat d'equipaments, currículum d'activitats i itineraris, i resta pendent una de salut mental i drogues, procediment disciplinari i suïcidis. Tot això, quan acabi, i durant,
ha d'acabar concretant-se amb el pla d'execució penal específic per a dones. Esperem que amb una presó nova que ens ho faciliti. I d'aquesta manera portar a la realitat les propostes que avui i altres dies doncs, estem recollint. No? I voldria finalitzar contestant una pregunta que ha fet la Sara, que ha dit, cal que les dones entrin en un centre penitenciari? Suposo que es referia a totes les dones que estan ara, no? Cal que totes les que ja entrin en un centre penitenciari? Jo li respondria que moltes de les persones, siguin o no dones, no caldria, al meu parer, és una opinió personal, no caldria que estiguessin en un centre penitenciari, que hi ha altres fórmules alternatives de compliment doncs, de responsabilitats penals. No? Però com deia també la Carme, em sembla, hi ha respostes que no depenen de nosaltres. Ens aboquem novament a lo dels recursos de què disposem. No depèn de nosaltres l'entrada de la gent a presó, depèn del legislador i dels jutges. Una vegada han entrat, jo us animo a mantenir-nos motivats cap a la millora i compromesos cap a la finalitat de la nostra organització, que és reduir la reincidència i afavorir la reinserció social efectiva de les dones que surten de presó. Moltes gràcies a tots.